Bé, moltes gràcies a totes i a tots per venir. Des de Més per Mallorca volíem comparèixer, jo com a coordinador, per donar la postura de la nostra organització en relació a la crisi sanitària i socioeconòmica que estem visquent. És evident que hi ha hagut un punt d'inflexió des que estem en fase 4, especialment les mesures sanitàries estan afectant de forma important en la nostra economia i és evident que les comunitats estan gestionant aquesta crisi, creiem en això, però l'han de gestionar en recursos. I el govern espanyol ha de donar aquests recursos perquè les comunitats puguin gestionar aquesta crisi. Voldria fer un plantejament de lo que ha passat els darrers dies i especialment una crítica, sobretot, quan se posa èmfasi de que els ajuntaments han de complir amb aquesta crisi socioeconòmica. Els ajuntaments han complit, compleixen i compliran. No se pot responsabilitzar en els ajuntaments de tota aquesta crisi socioeconòmica i que siguin els únics garants que puguin ajudar a totes les famílies del nostre país, de les Illes Balears. Vull recordar alguns exemples, per deixar-ho més clar. L'Ajuntament de Palma, l'any 20, va invertir més de 10 milions d'euros en ajudes econòmiques. L'Ajuntament de Llubí va exonerar a tots els negocis amb una subvenció de la taxa de residus. L'Ajuntament de Manacor, l'any 2020, va dedicar més d'1 milió d'euros perquè els ciutadans poguessin comprar en el petit comerç de la ciutat. A partir d'aquí, consideram erroni que se pugui mirar cap avall quan el que s'ha de fer és mirar cap a dalt. I cap a dalt està el govern espanyol, està el senyor Sánchez, que margina dia rere dia a les Illes Balears. Vull començar per la seva investidura. La seva investidura jo hi era present i no va mencionar ni una vegada en el seu discurs les Illes Balears. Segon episodi, pressupostos generals de l'Estat. Ni una esmena aprovada a favor de les Illes Balears. No saben res del règim especial balear. I 3. La nostra economia és especialment vulnerable perquè la nostra dependència amb el sector serveis i amb el sector turístic és molt important. A partir d'aquí, el que demanam al govern de les Illes Balears és una exigència cap al govern espanyol de que plantegi mesures i que tenen moltes eines per facilitar el projecte de vida de les persones que viuen a les Illes Balears. O sigui, no mirar cap a baix, que els ajuntaments ja estan complint, i els ajuntaments han estat els primers que han complit, sinó tenir un nivell d'exigència important amb el govern espanyol. I aquí ja no mos va el tema dels partits que si un governa a Madrid i el mateix governa a les Illes Balears. No. Aquí estem xerrant d'un govern de les Illes Balears que ha de defensar els interessos de les Illes Balears superant el partidisme. I això és molt important. I jo li demano això al senyor Armengol i al govern, que no traslladi més la pressió en els ajuntaments, que no traslladi més la pressió a les batleses i a les batlles i que traslladi la màxima pressió per a aquell qui té recursos per ajudar a la nostra economia. I què li demanam? Què li exigim al senyor Sánchez? Què li deim a la senyora Armengol que exigeixi al senyor Sánchez? En primer lloc, exonerar les quotes de la Seguretat Social i la liquidació de l'IVA de tots aquells autònoms que han vist restringit la seva activitat econòmica amb aquesta fase 4. Segon, exonerar de les quotes de la Seguretat Social i de la liquidació de l'IVA
a totes aquelles empreses que tinguin menys de 50 treballadors i que hagin facturat menys de 10 milions d'euros. Que hi hagi un diàleg real i efectiu entre el govern espanyol i la societat civil econòmica i el govern de les Illes Balears per poder destinar ajudes efectives i reals per les nostres empreses de les Illes Balears. Que hi hagi una màxima velocitat en relació a les vacunes. Per nosaltres això és molt important. La nostra economia, l'economia del país, l'economia de les Illes Balears depèn molt més del sector serveis i del sector turisme que altres territoris de l'Estat. És per aquest motiu que quan s'acabi de vacunar a tota la població de risc, se plantegi que els sectors estratègics, els treballadors i les treballadores, puguin també ser vacunats. I després també un missatge en el govern, que ja he traslladat, i avui ho faré públic. És evident que la urgència és important. És evident que les mesures sanitàries són adequades i donen suport com no pot ser d'una altra manera. Però necessitem debats estratègics i de profunditat perquè la nostra economia, si torna a tenir una situació igual que la de la pandèmia, no estigui en la mateixa situació. El turisme se pot substituir? No. El turisme se pot complementar? Sí. I és aquí on el treball des d'allà per la diversificació econòmica de la nostra economia de país. I és per aquest motiu que ja hem plantejat i ja ho vam presentar en roda de premsa que hem de treballar per tenir un relat econòmic, que no només se pugui sustentar l'economia amb el turisme i amb el sector serveis, sinó que se sustenti en l'economia blava, en l'economia verda i en l'economia taronja. I aquests són projectes estratègics i projectes de país que s'han de treballar des d'allà. I per aquest motiu i per aquestes qüestions volíem comparèixer. Consideram que el nivell d'exigència cap al govern espanyol ha d'augmentar. Consideram que no han de tenir, que els ajuntaments no han de tenir aquesta pressió quan ja estan exercint competències que no són seves i consideram que han de aprofundir el debat de l'economia del nostre país.